Passat mes de juliol, el ple de la Diputació de Barcelona vam aprovar el programa sectorial de millora de polígons industrials 2025-2028 i el seu règim regulador. Aquest programa té un objectiu general, que és la millora dels polígons industrials de la nostra província, amb el finançament de projectes que suposin millores, inversions de gran impacte en el territori que tinguin per objecte incrementar la competitivitat de les nostres empreses, afavorir el creixement empresarial, atreure noves oportunitats de negoci i generar ocupació de qualitat. La dotació pressupostària inicial del programa estava prevista en 30 milions d'euros amb dues línies de suport, la de plans integrals i la de projectes específics, i el règim regulador del programa també preveia en el seu article 6.4 que es pogués incrementar la dotació. Tenint en compte la demanda de sol·licituds rebudes, que el que es proposa per a la seva aprovació en aquest ple és l'increment de 8 milions d'euros que es destinaran a la línia de suport de projectes específics per millorar la cobertura que podem donar a aquest finançament de projectes. La proposta de distribució d'aquest increment seria 1 milió d'euros per 2025, 3 milions d'euros pel 2026 i 4 milions d'euros pel 2027.